Bueno, venga. Mira, senyor, aquí fa molt mal llegir, eh? He guaitat per sa finestra perquè sentia molt terrenou. He vist un gall pondre un ou i una gallina cantant matines. Dues al·lotes molt fines caminant en ses mans i dos turistes romans demanant un oli aigua. He obert es per aigua perquè provia de muntes dit. Un peix condormit fa quatre estiraments. Han passat tres sergents amb vestits de randa. Darrere hi anava sa banda sonant un reggaeton. Que raro que està el món, m'ha dit un estornell. Amb aquest desgavell no sé on anem a parar. M'he posat els guants i he partit a la correguda. M'he trobat una tortuga que corrents m'ha guanyat. I mira que jo he frissat. Però ella duu bambes i l'animaven quatre gambes que m'han fet sa traveta. He tret una escopeta que dispara pets de porc. Però he disparat tort i he endevinat un polític que tenia un sou raquític i no es mirava en el mirall. Mira tu quin guirigall, m'ha dit una caternera. Així no hi ha manera i no m'ho puc concentrar. M'he tornat a xicar com si no hagués passat res. El cel, de cop sencers, s'ha tornat de color taronja. Sa lluna amb una esponja l'intentava fer net, mentre un fumeral ben dret el tenia de marró. Ha passat un avió i ha fet dues tombesses, i el sol, vencent saber-se, l'ha anat a redreçar. 11 o 12 ennivolats han quedat empastifats i des disgust s'han desfet. Mira tu quin merder, m'ha dit un canari. Jo volia resar el rosari i ja he perdut els comptes. Un fiat m'ha fet ontes menjant un poc de sobrassada. He agafat sa gelo variada i m'he plantat a sa botiga. Hi havia dàtils i iogurt de figa, mangos, pinyes i maracuyà, carn de moix de Madagascar i lletugues de la Conxinxina, tot tipus de vitamina i grans de magrana embolicats, croquetes de peixos irisats, tofu, quinoa i peix cru. Per allò que jo me volia endur no hi era per al món. Mira tu per on, m'ha dit un agró, que allò que era tradició ara ja és excepcional. I cansat de tants pardals, m'he comprat unes ales, m'he posat unes cucales i he pres el vol. M'he atracat fins al sol i he posat l'intermitent per girar cap a l'Orient i els reis deixar una carta. Sa gent ja n'està farta de fums i mals olors, governants que fan por i semblen ases desbocats, que hi ha qualque animal amb els que es pot xerrar millor. I ves tu quin regiró, m'ha dit una persona, quan tu ja fa una estona que t'has tornat per dalt. Jo no us vull cap mal ni pretenc donar cap lliçó. Tot just som un servidor que molla quatre ventalls. Perdonau si hi ha hagut desmais, infarts o caiguda de cabells. Per a tot té bons remeis que algun dia us contaré. Aquí ara us deixaré i me n'aniré volant. Molt bé, aquesta graduada.